hem de sortir del Gran Gatsby, estem flipant. Això de la combinació de música en directe, la cantant impressionant, ell també ballant clàssic i alhora cantant, o sigui, poc es veu això. És un goig tenir una producció així a Barcelona, la veritat. Jo m'he hagut de treure aquest botó, m'he tornat a col·locar ara, nens, perquè per poc m'explota. Home, no, que Amb el balla. bang, carinyo. Oh! Expressivitat dels cossos, els moviments, que dius... Sé perfectament què està passant, no necessito que m'expliquis res. O sigui, és un espectacle esplèndid, musicalment, a nivell de dansa. Gran nivell de ball, d'interpretació, la música, un espectacle fantàstic, molt recomanable. I després una cosa important, que és la cançó de Queen. Mama, espectacular. Quan el públic tothom està en peu, Sí. tu saps que allò és un èxit. Sí. Me ha encantado. Yo he leído el libro, he visto las dos películas y ha sido impresionante. T'agrada la història, encara que ja l'hagis vist, està molt bé tornar-la a veure, perquè veus coses que no havies vist abans. És una cosa diferent i jo crec que la gent ha de venir a veure. Hem disfrutat moltíssim i ens ho hem passat molt bé. Jo crec que està a l'alçada dels musicals de Broadway. És que ve d'un musical de Broadway, això ens hem documentat. O sigui, és com està Broadway directament en aquest teatre. Què ha de fer la gent? On han de venir ara? On han de venir? Al Teatre Victòria! Home, muah!